A continuació, com que el grup de Junts pel Sí ha presentat una esmena, té la paraula la diputada... Perdó, em diuen que van retirar l'esmena. Per tant, té la paraula la diputada Marta Moreta del PSC. Molt bé, gràcies, president. A mi m'agradaria demanar als diputats i diputades d'aquesta comissió si algú s'ha dedicat a mirar la web de la Secretaria General de l'Esport, perquè és curiós veure-la, és molt curiós, jo m'hi vaig dedicar una bona estona, no? I apareixen els apartats dels àmbits en el programa de dones i esports i violència masclista a l'esport. I aquí s'acaba. S'acaba aquí, això, la web de la Secretaria General de l'Esport. I, per tant, ni una sola referència a l'esport col·lectiu LGTBI o de l'homofòbia. Ni una. Per tant, potser que comencem per aquí, per la nostra institució i a veure com ho estem tractant. Aquí un gran suspès, jo diria que és un suspès enorme. Per tant, estaria bé iniciar que el govern incorporés a la Secretaria General d'Esport l'homofòbia en l'esport. Dit això, hem de reconèixer que estem a les beceroles d'aquest tema, un tema que genera molta inseguretat a totes les persones que practiquen esport i s'han vist pressionades d'una forma o d'altra per agressions homòfobes. Ens cal treballar encara moltíssim sobre aquest tema. Al món de l'esport sovint s'hi produeixen situacions molt agressives, tant físiques com verbals. Tots i cadascun de nosaltres hem viscut situacions com aquestes, almenys segur que jo sí, en qualsevol disciplina i sobretot en disciplines esportives col·lectives, en què encara es veu més acusat sovint els insults i les agressions perquè entre uns i altres això es va augmentant. Per tant, estem a la punta de l'iceberg. Ens queda moltíssim treball a fer en aquest tema i per tot això votarem a favor d'aquesta proposta de resolució que presenta el grup de Ciutadans. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.